Special Olympics Catalunya és una agrupació esportiva que té com a principal objectiu el foment de la pràctica de l'esport i d'altres activitats de lleure per part de les persones amb discapacitat intel·lectual, com una via de desenvolupament personal i d'integració social. L'objectiu: realitzar una imatge que representi els valors de Special Olympics. Integració social. Una bona manera de representar-ho és amb la fusió de formes que s'integren unes amb les altres. Esport en el lleure. Ho representem amb una forma que impliqui moviment, però d'una manera alegre i dinàmica. Cooperació. Les formes generen un únic gràfic i es necessiten les unes a les altres. Diversió. Mitjançant l'ús de colors vius i les formes, irregulars i corbes, transmetem aquest valor. Territori català. Una de les coses més destacables de Catalunya és el seu clima i la seva varietat paisatgística. D'aquests paisatges traiem els colors identificatius que compondran el logotip. Sumant aquests valors, traiem com a resultat aquesta marca, pel proper Territori Special Sant Just 2017. Moltes gràcies per la vostra atenció.